valencians amb equipits per suposar que hi havia, no? Però també hi havia alguns castellans, eh? Per exemple, el gran defensor de Barcelona va ser el general Antonio de Villarroel, que era de Valladolid, i va ser el gran defensor de Barcelona. Moragues no, Moragues va fer poc. Bé, queda vist, doncs, això és la presentació. Llavors, a partir d'aquí, ara ja a poc anirem girant, però en tot cas la primera part no cal que ho veu, aquí presentem per què s'origina la guerra. I s'origina perquè aquest senyor d'aquí, amb això gravats autèntics, eh? Aquest senyor d'aquí, Carles II, rei de les Espanyes, i les Espanyes perquè el concepte d'Espanya no existia en aquella època. Era el